Bueno, per fi arribar a tal dia en què m'arriba al sobre del... Ui, no s'ha vist, no? La direcció meva. Bueno, doncs pues arriba el... Lo de l'amic invisible que vam proposar tots els que vam participar en els youtubers catalans. De, ja, si recordeu, vam fer un vídeo recomanant a tres youtubers, nosaltres recomanant a tres youtubers catalans més. I vam fer pues, una altra proposta i era fer-nos l'amic invisible. Llavors, pues, ens enviem el d'això, per gentilesa de ma mare, ups, ha ficat un post-it, el nom de qui me l'ha enviat, perquè jo no sàpiga res. I, pues, és petitonet, d'això, no sé, ja, no sé, ara, és que tampoc ho vull tancar, aviam. Anem a obrir-lo. Vale, vale. Què és això? M'ha arribat això, no tinc ni idea del que és. Snox Labs. No sé, sembla una... Sembla per fer una caixa o per muntar-lo o alguna cosa, no? Aviam, aquí una goma elàstica i uns vidres, semblen unes lupes. I aquí un imant o alguna cosa, aviam. Què? Ah, són com unes ulleres o algo, no sé si es veu aquí. Ei! No sé, a veure, és això? Ah, hòstia, mira, quina novetat, mira, això... tinc que escanejar el codi perquè em surt un vídeo de com es munta. Hòstia, tio, el futur, mare de... Pues no sé qui... O sigui, no sé qui m'ho pot haver enviat. Aviam, anem a escanejar el codi, no? Escanejaré el cor i miraré el vídeo i l'intentaré muntar, aviam què és això, així que ja passaré després. Bueno, doncs pues ja ho l'he muntat, seguint el vídeo com venia aquí enllaçant, menys mal que ahir va ser una casualitat que em vaig descarregar l'actor de vídeo, perquè si no me l'hagués tingut que descarregar altre cop. I bueno, doncs pues, he investigat una miqueta perquè la veritat no tenia ni idea de què era això. Sí, però... Bueno, i he descobert... Són unes ulleres de realitat virtual low cost. És tot de cartró, no té gaire això. Aquí hi ha una goma elàstica que suposo que és per aguantar d'això. I clar, pensareu, dic, bueno, unes ulleres de realitat virtual que aquí té un cartró, no? Perquè ara si t'ho fiques... Ui, estan al revés. Si ara t'ho fiques no es veu res. Pues això... Has de col·locar el mòbil i amb una aplicació, col·loques el mòbil així, bueno, així, amb la goma elàstica s'ha de ficar aquí al mig perquè no rellisqui, i amb el mòbil aquí ficat, està aquí, pues amb unes aplicacions especials que va treure Google, es veu que vam fer un conveni o alguna cosa rara, i pues mirant, pues vas movent i llavors tens, bueno, ara per exemple m'estic descarregant una que es veu la... Com es diu això? La Toscana. Suposo que deu ser un Google Earth anant endavant o alguna cosa així, si vas mirant. Però no sé, és raro. M'he baixat l'aplicació principal, que és, venen com unes demos, i tens com unes, no sé, unes coses rares. Vale. Bueno, tens unes coses rares que gires així o gires així i tens unes opcions. Hi ha com un Google Earth i una cosa rara així. I bueno, pues no sé, no sé, intentaré gravar-ho directament des del mòbil, però si no us deixaré algun tros d'algun vídeo que trobi per internet, que és on es veu bé, perquè clar, jo no tinc, no sé com gravar coses del mòbil i que després vagin a l'ordinador i tot això, perquè no sé, és molt raro, tot és molt raro, i no tinc ni idea de qui m'ho ha regalat. O sigui, clar, fàcilment podria mirar jo aquí el paquet i ja està, però no sé. Si no em dono per vençut, no sé... Una cosa així de rara... Ulleres virtuals... És que... No sé... És que clar, si és d'ulleres virtuals, és algú que... Alguna persona que està a la guai d'aquestes coses, perquè jo, per exemple, no miro res a realitat virtual i no tinc ni fava. I majoria de les persones de realitat virtual tampoc diuen res.
i les úniques persones que tenen algú de saber d'això de realitat virtual, que jo sàpiga, seria la senyoreta Rurutza o la senyoreta Diana, perquè aviam estar un, bueno, porta el blog aquest del de l'icom.cat, que parlen de coses així tecnològiques i curiositats, perquè si no, aviam, qui podria ser el senyor Arandur? No, no sé, no crec, el senyoret Arandur no. Perquè és que els altres, ja no, o sigui, no sé per què, però em fa la sensació de que és la Diana. La Diana o l'Arandur? Són aquests dos, perquè els altres no em ve, o sigui, no... No sé, no sabria, o sigui, no sabria dir, però un fan és un... No, ells això no ho farien. No, però està, és guapo, el provaré i tot. És que, aviam si s'ha descarregat l'aplicació i puc fer almenys fer el gilipolles per aquí. Aviam. Aquí. Cardboard. Després us deixaré els vídeos a sota la descripció i així ho veureu. Aviam, que no és això, aviam. Aviam, això va així. És que també és raro això, perquè... Aviam, aquí. Això aquí i això aquí. És que, clar, és un... És raro. Sí, l'he fet tot al revés. Ah, ja ara he tancat l'aplicació. És que és raro pillar-li el truc, o sigui, he vist vídeos per internet de com ho fiquen, però és que és raro. No, això no. Bueno, és igual, aniré provant, perquè fins que li pilli el truquillo amb això és una miqueta complicadet. I bueno, aquí ja m'han fotut aquí a l'imant, però és que no tinc ni idea de què representa això. No sé si és un cling-cling o alguna cosa, no, no sé. No, però és interessant i és curiós a la vegada, no? Veus això, ulleres de realitat virtual. I és molt... És raro, és que és raro. Bueno, pues això. El regal de l'amic invisible, crec que sóc el primer en... Crec que sóc el primer en penjar-lo i, bueno, pues, qui m'hagi fet el regal, Rurutza o Arandur, moltes gràcies, m'ha agradat, la veritat, és una cosa molt curiosa. Està bé tenir, mira, això, una experiència més de realitat virtual. Bueno, pues gent, adeu-siau i bon cap de setmana. Adiu!